Jo quan faig un article, per exemple, no cobro, ho faig de manera altruista. Per tant, en el meu cas, pues, no sé, jo intente, a més, intente que no agafar treball, per dir-ho d'alguna manera, per a escriure articles que, òbviament, puc acabar i, per tant, no intentar fer massa articles i, en aquest sentit, bueno, pues, que tinguin qualitat, però tampoc, bueno, pues això, que algun que siga d'investigació prou contundent, però ja tampoc molt més, perquè tampoc me supose ni temps, ni tampoc perdre diners, ni res. Si vull col·laborar de manera altruista, pues, no, que no me coste.